sol. Crec que la gent, o en este cas els xiquets, crec que hi haurà un antes i un després. Perquè la gent se donarà compte que com tots som iguals, que podem ballar, que podem ser d'avos, que podem... tenir una mica de resistència, diguem, si balles tu no sé quantos allí o allà o al grup o... No, si tens ganes de ballar, com la xiqueta que té ganes de jugar a futbol. Ara mos posen futbol de xiques, baloncesto de xiques, perquè és reivindicatiu. És que volem estar a l'altura de tots, som igual, us costa la mateixa carrera un xic o una xica, costa el mateix el treball a casa, o dic per algú de per aquí detrás, després d'aquells d'allí, de detrás, saps aquells homes que estan a 7 anys allí? A casa se pot col·laborar en tot. I vosaltres, si algun dia teniu parelleta, el primer dia poseu pliego de condiciones. La feina se hace entre los dos. El trabajo es a repartir. Nos queremos los dos, por lo menos repartimos los dos. Pues bueno, aquí sí, tots senyors, pues, a veure si és veritat, i a veure si s'animen, i a veure si realment sigui això. Els xiquets han entrat en guany, hi ha dos o tres xiquets més, i és un goig veure ballar les parelletes en xiquets i en xiquetes. Doncs bé, ara hi ha una... Es mete que di Miguel si estan o no estan. I me diu com algú se canvia, jo no sé si és que es posen algo especial, això sí que no ho sé, però ara anem a fer una cançó, un ball de llauradors de València, valencià, molt bonico, que es diu Arrier. I és dels arrieros quan anaven a vendre per aquells pobles en los carros. Bueno, i em va dir, avui no expliques molt, perquè com hi ha moltes cançons, correrem, però claro, també té que estar ell aquí. A veure si... Esteu ja, Miguel? Em va passar una cosa molt bona.